Som a Dosbol, una ciutat engolida per les ombres i amb cert regust a desesperança. Ens trobem en una ambientació cosina de l'steampunk, diguem-li spirit punk, amb una maquinària moguda pels residus refinats de les entitats espectrals que pol·luen el món. La presència de fantasmes, dimonis i altres abominacions és un perill constant i el món, bàsicament, porta gairebé un mil·lenni lluitant per no anar-se'n a la merda. Durant les següents sessions, acompanyarem a les nostres tres protagonistes a través del caos d'una ciutat on mai surt el sol. Però primer veiem qui són aquestes noies en una sessió zero, on principalment creem les seves fitxes i donem algunes pinzellades d'aquest singular món i els seus habitants. Encara no comença l'acció, però confiem que aquesta sessió serveixi per anar-vos situant en context i com una mena de tutorial patxanguero que sigui del vostre interès. El proper dia, el drama per fi esquitxarà la nostra intrèpida banda. Abans un petit recordatori de lo feliços que ens fa cada mostra d'amor. Ja sigui un like, un comentari, una compartició o una subscripció. Please, corets! Corets! Us esperem! Us esperem! Jo... Tu, Carles, què ets? Jo sóc un susurro. Sóc el que està boig. Vull dir que està en comunió amb els esperits i els déus i... M'encanta. A partir d'ara li direm Carles, el psicòpata? No. Carles el religiós, molt bé. I digue'ls el teu nom, Carles, digue'ls el teu nom. Vaig posar nom, no vaig posar nom, no. Sí, li vas posar nom. Ah, no, és que com que vaig a la fitxa no... Carles, el de les pedres. No, té un nom molt mono. Ah... Ring. Li vaig posar ring, en fes. Sí, jo què Ring? sé, Carles. Ring, ring. Ring, ring. Ring. I quan la vostra banda té un territori, domina un territori en el barri que sigui que estigueu, que si us fixeu en el mapa, cada nom és un barri, és que n'hi ha 11, m'he estat aquí mig matí posant les fotos dels barris. El mapa és del llibre, I això, i domineu una zona del barri que sigui on estigueu. I a més, a mesura que anem jugant i aneu fent missions i aneu aconseguint coses, podeu anar ampliant la vostra zona d'influència. Fins fer-vos el barri sencer, és guai. I us poden posar a la presó. Però des de la presó també podeu fer coses, i podeu fer xanxullos, comprar guàrdies, fer contrabando... És guai, podeu fer moltes coses. Jo és que això de les... O sigui, això de manipular i tal, com que depèn molt de tirades, me fa molta por. I prefereixo personatges que vagin de cara i no de... No, jo crec que m'agafaré el tajador, que és... saben bé com guanyar lluitant amb violència i intimidació, igual que la vida misma. Interpreta a un sajador si vol sortir-te amb la teua. Estaria bé, això. Vale. Jo volia la sanguijuela. Pues sí. Que era com un alquimista, no? Sí, alquimista i que sabotejava coses. Sí, caps són bons fent de ninja. No passa res. Bueno, sabotejar coses és una mica ninja. Sí. La veritat és que sí. Sona bé. El meu vol ser traficant de fantasmes. Sí, ve d'una tribu de molt lluny de la ciutat que es dediquen a caçar fantasmes i esclavitzar-los i sodomitzar-los. Sodomitzar-los no ho sé, però esclavitzar-los segur. És que, mira, us poso un altre mapa. Hi ha dos mapes, el de la ciutat, que és on hi ha les aventures, però aquesta ciutat forma part d'una sèrie d'illes
vosaltres esteu aquí. Ho veieu? A la illa gran, just al nord. Sí. A 2 Cobol. Sí. Representa que fa aproximadament 1.000 anys algú va fer una mena d'encanteri o alguna cosa superxunga i es va carregar el sol. Aleshores, no hi ha llum solar, Senyor Barnes. hi ha res, 4 espurnes, però estan en una perpètua foscor. Aleshores, fora de les ciutats hi ha fantasmes, hi ha bitxos raros i coses xungues, i és molt perillós sortir d'allà. I en el mar hi ha una cosa que es diu leviatanes, que són una mena de dimonis colossals amb els quals s'obté energia. Aleshores, bueno, els cacen i tal, però és un món molt perillós. Hi ha boscos petrificats, bueno, és xungo. I és bàsicament aquest el mapa del món més o menys conegut. Representa que és un imperi, però cada illa tenen un caràcter diferent i tal. I el Carles, de quina illa ets tu, Carles? De Severos. Severos Snape. Allà són grans planes de prats i coses així on te poden anar en cavall. Així ets de Lleida, tio. Exacte. Per venir així. I jo d'on soc, si soc? O he de decidir jo d'on soc? Ho decidiràs tu. Vale, el pas 1 del personatge és lo d'Elige el libreto, que bàsicament el libreto és el tipus de personatge, el sajador i la sanguijuela. Cadascú té una llista de la seva classe. I n'hi ha mogollons. Clar, si estiguessin totes seria una borrada. Vale. I ara venia el legado. Sí. Després escolliu el legado. Sí, el legado és el lloc. Exacte. De les illes aquestes és d'on veniu. A veure, doncs us ho explico, més o menys, què és cada cosa, vale? Vale. A mi m'agradava el nom d'Escoblan, així que igual Escoblan. Copland. Pues jo em faré Dirubia perquè sí. No vols ser una Ticheros? Tot ètnic. Ticheros molaria molt, Tenen un rasgo demoníac, els de Ticheros. Sí. Pues vinga, va, Ticheros. Rotllo, en comptes de cabell tenen plomes o coses així. Ai, que guai, no? Ara vols ser de Ticheros? Jo he de sabotejar coses, he de ser subtil, així. Però bueno, si sóc rosa i blanco, així... Sí, ets... Brillant... Bueno, posava que podia ser pèl roig, així que seré pèl roig. Que igualment és orientatiu, tampoc. Però em puc tenyir el cabell. Vale. Doncs aquests tenen... Es veu que tenen certes rivalitats amb el govern de la illa principal. Per això, perquè són els últims i encara hi ha alguns que estan recelosos i no estan molt convençuts de l'annexió, però... Això és cosa teva decidir si tu ets una rebel o no. Però ja ho anirem veient. Doncs, després del legado, tenim los antecedentes, que són... Veieu que hi ha una llisteta petiteta aquí? Que representa que és el que fèieu abans d'unir-vos a la banda. O sigui, és el background. Sí. Académico, bajos fondos, comercial, derecho, militar, nobleza y obrero. I el Carles, Le Ring, era noble. Ding, ding. Sí, sóc noble. No m'ho crec, això. D'una família de bàrbars nobles. Ja, jo estic dubtant si ser militar i ser mega xunga, així en plan de que feia coses d'artificiera, en plan de que lluitava contra la xusma aquesta de l'imperi. Ex del KGB. Clar que sí, una xunga. O acadèmica, que sé molt de coses d'aquestes, llavors. Si saps, ho pots aplicar. Home, acadèmic
dona peu a que coneguis moltes coses d'alquímia i tecnologia arcana. Sí, millor que va ser acadèmica. O sigui, sereu una banda de pedants, no? Entre la noble, l'acadèmica... No. Sisplau, un sacador acadèmic. Això s'ha de ficar sobre antecedentes. Sí, tens antecedentes? Oh, militar, i ja està. Vinga, va, explica. Militar? Clar que sí. Ara hem de signar els 4 punts aquests. Ara... Sí, 4 punts d'acció que són el que posa cazar, estudiar, analitzar, trastear, afinar, acechar... Sí, aquests 3 serveixen per categoritzar les habilitats i per fer unes tirades especials de resistència, que són si us trobeu amb problemes, us ataquen o el que sigui, tireu això per defensar-vos. Però per fer-vos altres accions són les habilitats de baix. I per fer les accions aquestes tirareu tants daus de 6 com punts vermells tingueu a l'habilitat. I aquí només poden posar 4 punts en total, no? Total. Jo, per exemple, em vaig posar... Jo he agafat el Carles i he ficat coses que serien lo contrari a ell. Però tu posa't a pelear, Montse. No sé si tens pelear. Sí, ja tens pelear. Sí, però clar, jo m'ho fotria 4 punts a pelear, però no sé jo fins a quin punt. Ai. Me Vale, sembla que no, ja està bé. Jo, per exemple, em vaig posar pelear... Jo tenia harmonizar i estudiar de sèrie. I em vaig posar una a influir per menjar l'olla a la gent perquè sóc un fanàtic, 2 a pelear perquè ve d'una cultura molt barbàrica i acechar-ho perquè es dedica a caçar fantasmes i necessita una mica de saber anar d'amagat. Vale, igual em posaré alguna a finura d'aquesta per poder robar coses així subtilment. Ja que cap dels dos són molt subtils, igual estaria bé. Perfecte. M'he posat un estudis... Doncs ho teniu tots, no? Sí. Sí. Perfection. A part d'això, teniu tots una cosa que es diu capacitat especial, que és com una mena de talent o d'habilitat única vostra. Hi ha una llista. I de moment heu d'escollir una. Ah, sí. Que, Carles, bé. Ring, si vols explicar la teva. Jo m'he agafat imposició, que és que puc convocar fantasmes i obligar-los a fer el que jo vull. Soc així de bona persona. Pobres fantasmes, no han patit suficient ja. Dolent. És un recurs. Jo estic entre Guerrero nato i guardaespaldes. Que Guerrero podria reduir dany o millorar atac, suposo, i guardaespaldes seria... Perdó, guardaespatlles seria, pues, més 1 quan protegeixem algú. Guerrero nato i vas que xutes. Sí? Què voleu que tiri més? Cap a artificiera o alquimista? Uau, és que els dos molen molt. Sí, és que estic entre aquests dos. Els altres, bueno, però artificiero i alquimista... A mi m'agrada tant un com l'altre. Quina diferència hi ha? Això no m'ajuda. Artificiero, va, És és més steampunk. Però de diferents. Més o menys ve a ser el mateix, però... Què t'agrada, fer andròmines o veure-te-les? O refregar. Veure. Veure coses, no? Ja que m'acabo convertint en una cosa estranya. Tant. O potser us les faig veure a vosaltres. Ah, no. Oh, i us podríeu, això ja, si juguéssim molt i moríssiu i tal, si us convertíssiu en un fantasma, podríeu arribar-vos a convertir en una mena de golem perquè es pot ficar la vostra ànima en un constructe. O també podeu ser un vampir, més qui sap. Vampir la mare escrita.
Bueno, de moment faré artificiero, que és una mica així més normal. I després, ja si això, expandeixo els horizontes alquimista. I ara necessiteu un amigo íntimo i un rival. Bueno, de fet, veig que la Montse ja se n'ha marcat un. El Clever Friend. És amic del metge i amic del pluguilista. No sé, m'ha semblat... Aquests són interessants. Pluguilista, ¿una luchadora de los reñideros o una antigua entrenadora de boxeo? ¿Y quién es? El médico. ¿Un compañero durante la guerra o un carnicero que la cagó con tu tratamiento? Montse, et semblen bé aquests, Sí, torna'm a repetir, sisplau, la pugilista que és. Mira, el pluguilista, ¿una luchadora de los reñideros o tu antigua entrenadora de boxeo? Antigua entrenadora. Y el médico, ¿un compañero durante la guerra o un carnicero que la cagó con tu tratamiento? Carnicero que la cagó. I llavors, del sanguijuela, la Stagia boticaria, una antigua criminal que se reformó entrando en el negocio alquímico o todo lo contrario? Igual l'antigua criminal, no? Sí, igual el lladre de cossos... Diu, Ecker, Sí. ladrón de cadáveres, una buena fuente de materia prima? Lol. Perquè el Psychonaut... El psiconauta El diu, un adicto Beltrán. demasiado perjudicado como para no volver a estar lúcido nunca más, o un explorador de reinos psicodélicos que más allá de la mera experiencia mortal. O sigui, algú tret dels 70s. Hòstia, està una mica anant de la olla, aquest igual. Però amb pantalons acampanats o sense? Això ho deies tu, és la màster. Jo I sempre- la malista aquesta? ¿Quién? L'última. Ah, la malista, vale. Sacerdotisa, ¿para qué Dios olvidado oficia sus servicios? Crec que potser el Beldren serà el més divertit. Pot ser Beldren. interessant, pot ser interessant. Quina opció prefereixes? Ah, que eren dos. El Yonki? Vale. De yonki, directament. Espera. Un adicte de ser perjudicado... Como para no volver a estar lúcido nunca más. Hòstia puta. Hòstia, nunca més. Potser es va prendre una de les teves pocions, es va tornar boig i aleshores et va traumatitzar de tal manera que vas decidir... Ah, per això és artificial. Deixar de fer alquímia, no? Que no era lo tuyo. Bé. Ai, Déu meu. Vale. I ara ve els vicios. Sí, ara els vicios. Perquè Tot. en aquest joc té com fases, no? I una d'elles és la de descanso, i en la de descanso podeu o fer contactes o bueno, podeu dur a terme una sèrie de projectes com ara crear nous artificios. I una de les coses que fareu quasi que obligatòriament és satisfer els vostres vicis. Perquè sou criminals, per tant, sou viciosos. Ai, Jo tinc vicio sobrenatural. Perquè m'agrada molt lo sobrenatural. M'agraden molt els fantasmes. I obligació que és que fas les coses que has de fer, o sigui, en plan de mai deixes de treballar. Però Perquè pot ser que t'encanta. et piques de dormir? Perdó, m'he tallat. Perquè em mola, això. Ai. Aquí sota teniu una llista i si voleu... A veure, són bastant fàcils d'entendre, però si voleu us ho llegim. Si ho trobo. Bueno, treballeu, Please. va. Si ho trobo, no sé on està. La de suport què fa? Ah, mira, aquí estan. Suport. No. Sopor, buscas el olvido en el abuso de drogas, bebes en exceso,
Si peleas en los reñideros hasta quedar destrozado, etc. Lo de pelear en los reñideros mola. Es que també hi ha fe, juego, lujo, obligación, placer, sobrenatural, sopor. Placer és com una mena de calaix de sastre, de menjar, sexe, tot el que seria això, placer. Mira, sálvame. Los placeres carnales, en general. També posa arte teatro. O sigui... Aquí es droga i aquí va al teatre. Seria divertit que fossis un militar ultrachungo que es deixa endur pel síndrome de Stendhal contemplant obres d'art. I tira ja a sobre. Que se'n va a veure l'òpera cada... En sèrio? Esta Diumenge. cosa és exquisita. Que si voleu ho falla, no en dic cap de problema. Del pal, que em fico a primera fila i els darrere del pal, perdoni, pot acotxar-se? No! Tens algun problema amb mi? L'agafo pel coll. I li claven les xinxetes que tens a la cara. Vine. Hòstia, Perfecte. No, tu Que pots fer el que xungues. vulguis. Home, it's nice. Perfection. I vostè, senyora Olga, què en pensa? No ho sé, és que si és una acadèmica igual lo goza quedant-se el dissabte i el diumenge a casa seva llegint llibres. Però no sé... Vi. Amb 2 lletres t'ho diré tot. Vi! Molt! Clar, però potser, si és per tu, pot ser placer, tranquil·lament. No, però... sí, no sé. En el Ja, teatre... no, em pensava que igual no fos obligació, perquè és com d'això, però... Obligación... No, obligación és més... Estás dedicado a una familia, Sí. una causa, una organización, la beneficencia, etc. Sí. Com beneficio. Oh, que bonic. Me fico obligació i me'n vaig a fer... a jugar amb nens d'orfanats. Que em volen pujar cachorrito. Vas a veure obres de teatre de nens petits de l'orfanat. Sí, que Que abominable. creepy. Sí, és massa creepy. Deixem-ho estar. Jo pensava que el Things from the Float era pertorbador amb lo de que els teus ancles eren els amics dels teus pares. Però això... És pertorbador. Sí, sí. Què més? Va. Vale. Més. Següent. Després tenim... Nombre tu nombre, alias i apariencia. Que més o menys ho tenim. Sí. Perfecte. He pillat una princesa egípcia i vas que xupes. La persona com el meu nom, amic Montserrat Moreno Mahat Cara Mutemat, Cara Mutemat, I que el teu àlies sigui Mamú. Mamut, que és més fàcil, Hòstia. perquè sóc gran. I tu, Carles, quin àlies tens? Morri xipolleig. Què? What? No! What? Sir, No pot ser. Morri xiuxiueig. Xipolleig. En sèrio? Sí, sisplau, morri xiuxiueig. Mare de Déu. per I què? t'hauré de dir xipolleig. Et podem dir xipo. Xipo. No, No. Xipo. Cada més el xipolleig. A més, Jo et diré lleig. de la paraula, està bé. En direm morrixipo, Morri xipo. perquè és molt llarg. És com nom de gos. Morri xipo. Morrixipo, vine aquí. Morrixipo, morrixipo. Ve un canill. Diré lleig. És bien, jo crec. Vale, doncs ja està. La fitxa de personatge ja està feta.
Això és lo bàsic que teniu. Ah, sí. Després anireu guanyant estrès a mesura que o forceu tirades o us passen coses i tal. I quan arribeu al punt, no t'apuntis als traumes tan aviat. I arribaran. No la vida és un trauma. A 4, vinga. Perdó. Doncs, quan arribeu a dalt de tot del comptador d'estrès, guanyeu un trauma i els traumes són permanents i, bueno, tenen diversos efectes que ja veurem en el seu degut moment. I quan arribeu al quart trauma és ja que quedes inhabilitat i et retires, perquè ja no das pa més. Vas a una institució mental, no? Exacte. I els objectes... On són els objectes? Aquí. Els objectes aquests que teniu a la dreta, a sota del vostre tipus de personatge, els teniu tots a la vostra disposició i quan aneu a una missió podeu escollir quins us endueu i quins no. Però que guai, no? Hi ha un muntó. I aleshores els marcareu i ja està. Haurem de mirar la càrrega que tenim Sí. i pel tipus de missió que haguem de fer. Sí. Hem de fer la banda, no, encara? Sí, heu de fer la banda. I em sembla que, més o menys, així, per començar, això és tot. Així que anem a fer la banda. Sempre hem de triar el tipus de banda, no? Sí. Sí, el primer pas és escollir el tipus de banda. De tipus hi ha Asesinos, que crec que el nom és bastant explícit. Bravos, que és bàsicament fer de matons a sou. Buoneros, que és de fer de camells i de traficants de substàncies dubtoses. Contrabandistes, que aquest és per sortir de la ciutat de fer tràfic de qualsevol cosa. Secta. I Sombres, que és més de lladres i d'infiltració. El meu té pinta de Bravo, però de quilòmetres lluny. Tot i que de contrabandistes també mola. Això qualsevol se fica en mi. Només ens ha tingut. El que no em cridava molt és el de substàncies estupefacientes perquè serà com una mica avorrit. Buoneros. A mi em crida la secta, però és que sempre em criden les sectes. No sé si tinc algun perfil o alguna cosa. Ets un problema. Fer reiki a tothom i a vendre'ls-hi, fer estafes piramidals. NFTs i coses d'aquest. Criptos. Ets un cripto, bro. Home, podem forrar-nos. Sí. Bueno. El que et diu el llibre és que el tipus de banda que triem és perquè se'ns dona millor fer aquest tipus de missions. Pues bravos. Però vull dir que no vol dir que només fem això, que podem fer altres coses. Vale, que no ens limita, no? Podem ser una secta sense escollir secta. Podem ser una secta, però dedicar-nos a coses no tan òbvies. O podem ser bravos i traficar igualment amb droga, vull dir... amb caramels. Sí, perquè representa que podeu fer diferents tipus de missions i algunes són com per fer-vos amb el poder de noves zones o robar coses a altres faccions o prendre'ls-hi influència o rescatar un company que hagin segrestat a no sé on, assassinar el rival d'una facció aliada i coses així. O sigui, realment les missions són molt variades, no és que el tipus de banda us limiti a un tipus de missions en concret. Montse, tu tira. Sí, jo bravos, jo total. Pues bravos. Bravo. Pues dale. Bravo. Bravo! Bravo! Ole! Bravo! Patata brava.
Escric bravo. Vale. Bravo, bravo. Comenceu al nivell 0, apoyo fuerte, que això no sé on està. I 2 monedes. Apoyo 2 euros. fuerte. Ah, vale, ho posa aquí. Sí, y 2 monedas. Y 0 de reputación. Pobrets. Veieu que teniu com una mena de mapa a la fitxa? Vale, sí, veig el mapa conceptual. Ai. Doncs això són coses que aneu guanyant. O sigui, que podeu anar guanyant a mesura que feu missions o parleu amb gent i coses així. Que és la vostra Vale. influència, per així dir-ho. I el que guanyem s'anirà posant amb el gris fosc aquest. Sí. Veieu que té com un quadradet petitet al costat i es posa en un 10% més fosc. Sí, és molt sutil. En guarida es veu molt bé, però en la resta... Això, l'accessibilitat regular, eh? Ja. No, però la fitxa aquesta és super sofisticada, està molt bé. Sí, la veritat és que està. Xula, xula. Doncs això, i cada tipus de banda té un mapa conceptual diferent. Excepte. És xulo, Ah, mola. molt currat. Vale. Seguim. Elegir la reputación inicial y una guarida. La reputació era de més o menys què tenim fama de ser o què volem que sigui. En plan, ambiciosos, brutals, estranys, honorables, especial, perspicaç, Som professional, sutil, temerària... professionals. Ok. Professional. Somos muy profesionales. Sí, trenquem els ossos de manera professional. Anatòmicament correcte. Ben ordenadet. Clar que sí, o sigui, si ho trenques fas bé. La reputació què? Què us sembla? Jo me fico temerària i vas que xutes. Som temeraris, doncs. Sí? Vinga. Vale. Esteu d'acord? M'encanta. Dios, bueno. Ja tenim compreu, vosaltres? la plantilla de com fer nous personatges, no? Sí! Bueno, és que és general, no? O sigui, tenim tot la mateixa, no? Sí, és de banda, la banda ho representa els tres. Però lo de mode banda no és això que tenim a dalt a la dreta, que va canviant. No, O sigui, és modo person... Montse, deixa tocar la meva fitxa. Jo us, Perdón! Ai, jo us he posat aquí a la... ah, És el Oh, Hola, sí, sóc una vale. banda. Sí, vale, sí. perdón. Sí, estem allà. Ai, madre. No toquis coses. Temeraris i professionals. Som temeraris, De moment no. temeràriament professionals. Són temeraris d'una manera professional, que són temeraris de la manera justa i necessària. No. Vale? Hi ha algun adjectiu que sigui del pal sorpresa? Perquè no saps com sortiran les coses. Podem ser estranys. Perspicaç. Sí, estranys també estaria bé. Estranys. Misteriosos, jo ficaria. Som misteriosos. Perquè no... Perillosos. No. si som més d'amagats, jo més sutil, no? Perspicades perquè ens dediquem potser més a estudiar tot. Brutales, No. si els hi tirem directament un cotxe pel taulat, per dir-ho Me gusta. Ambiciosa és si realment volem fer coses... Som una startup. No. I temerària és si som... Bueno, volem ser-ho tot i anem a pinyon, a veure què surt. Som ja Temerària. Temerario Temeraria. mola. Sí? temerària. Sí. Vale, i després teniu la guarida, que heu d'escollir quina mena de lloc és. Hi havia uns exemples per aquí. Sí, una gruta medio inundada en los laberínticos canales subterráneos de la ciudad, una torre de vigilancia abandonada que se yergue sobre una antigua muralla medio derruida, los discretos cuartos traseros de un comercio, una pequeña casa abandonada al final de un camino oscuro, una cabaña destartalada con techo de chapa y encaramada en una azotea, o un vagón abandonado que se oxida sobre las vías cubiertas de vegetación.
A mi el vagón m'agrada. El vagón és guai. És vagon abandonado. Si se mai l'hem de moure per les vies, tornem a posar en camí. O com... A veure, teniu aquí una d'esto, el puc arreglar? Ja veus. Vagón abandonado mola. Vale. Després, establecer el territorio de caza. Consultad el mapa y elegid un distrito para situar el territorio de caza. Y decidid cómo lidiar con la facción que reclama esa área. Perquè de distritos n'hi ha 11, o sigui que a tope. Pues tira un A dau veure. de Sí. 10 care. Jo què sé. Mira. Aquí estan. Ai. Toma, 12. Doncs, L'únic que no podia ser, joder. torna a tirar. Altre cop, el en 2, sèrio. el segon. 2. Quin el segon? No, però a veure, si és un vagó abandonat, Hauria d'estar cap a les afores. sí, o una zona Igual la zona del vagó i comencem Però a a veure, fiançar el jo nostre què sé. territori. Sí, hauria d'estar pròxim al vagó. Una mitja abandonada, no? Sí, no? Hi havia un districte que estava com abandonat. Sí, a veure. Però a veure, que jo no estic segur que per allà, jo què sé, a l'Hospitalet hi ha 25 milions de vagons abandonats. Pues algo así. L'Hospitalet. L'Hospitalet, Olga, En l'hospitalet. dones fe. Algo així. Algo així. Que l'Hospitalet està molt bé, per si no ho talles i tal. Que no mos peguin. Jo hi vaig viure, i he sobreviscut. Sí, exacte. En el mapa us he posat una guia de viatges a 2 vol. Mira, veus, el 2 és el Distrito Perdido. M'encanta No la està mal. part de baix, és el Pla Cerdà, no? És el poble nou. No, però la part de baix hi ha la presó, hi ha una... Si la Oh. pregunta ben feta, la feta no. I tot de xaboles al costat, que és on viu la penya que entra i surt tan sovint que ja pa que ir-se a altre sitio. A veure, hi ha el Bueno, hi ha Distrito una 4, estació de tren Gadok. Sí. Igual On? és del Districte 4, al 4. el Night Market. Bueno, sota el Night Market. Night Market... El mercat Mira, nit, sí, és l'estació de tren Gadok. el centro de intercambio de bienes exóticos importados por ferrocarril. Muchos vendedores comercian con productos ilícitos. Ni tan mal, ¿no? Això és una pasta. Jo ho veig bé. Guai. Pues així que voleu estar a Night Market? Me sembla perfecte. Perfecte. Vale. Hosti, tindrà un districte que és les oficines municipals. Com ha de ser. Tot centralitzat. I anem a veure quina és la facció que domina aquest lloc. Per què? Night Market. Bueno, té una riquesa medio alta. A veure si podem Igual. servir amb aquests Són jocs. xunguis, no?, els que hi ha. Oi, no, hem d'anar al distrito de Silk 4. Sí, Per què? puta de seda. No sé, whatever. Perquè és el districte del Farol Vermell i hi ha la comunitat d'artistes. Oh my god! Et queda una mica lluny per anar al teatre, Oh, tio, puta mare. Hi ha un club social aquí, el Velo. Què dices? A Night Market? Sí. Sí. Una Lloc cestreria. d'interès. Veus? Una no, taverna. Fan carreras de perro. Hi ha carreres de Mola. perros, tio. Perfecte. El diente del diablo. Menú secreto de brebajes alquímicos. Mira, són amics meus. Igual van traumatitzar el meu amic i aquí. Hi ha una facció que es diu Los Espectros,
que són una misteriosa banda de ladrones enmascarados i espías que estan per la zona. Vale. Not bad, no? Clar, però aquí diu que no tenim per què portar-nos-hi bé. Perquè, segons això, tenim 3 opcions. Els hi paguem una moneda perquè ens donguin lloc on treballar, els hi paguem 2 monedes per mostrar-los respecte i llavors són amics nostres, o no els hi paguem i per tant no ens veuen molt bé. Jo no vull pagar. Jo no els hi pago, que els hi donin pel cul, anem a Som invadir el catalans, aquí territori, ja paguem no? prou. A tomar. Volem el seu comerç de fantasmes. Sí que trafiquen amb l'ectoplasma. Oh, Serà nostre el seu... vale. Hemos venido para echarles. Vale, Exacte. vale, m'agrada com sona això. Ok, doncs ja tenim una banda rival, o sigui, una facció rival, mola. No que són més grossos que nosaltres, però bueno. Sí. Ja, igual ens fan El, pupus. el pot petit i la bona confitura. Sí. Pel proper dia us els posaré en text, ho copiaré i així els tindreu també vosaltres. Vale, I ara que hem de triar la capacitat especial. sí. Soy especial. Tia, tots són bons, Ja està, tots tenen el seu què i són útils. Igual si ens estem barallant amb l'altra banda, lo d'Hermanos de Sangre no estaria malament, no? No ho sé. Ja, però això és quan pillem els nostres batons. Minion. Tenim En una el moment pandilla... no en tenim, no? Sí, crec que tenim una pandilla petita, no? Sí. Sí, tenim una pandilla de matones. Però pandilles que són poquets. Nosaltres som els jefes. Sí. De Home, jo postes. crec que el de patron també mola molt. El patrón. Tenim un patron. És que tots són bons. Què fem? Som hermanos de sangre, llavors? Si els Vale. nostres matons són amics nostres. Són familiars i parents que tenim allà enxufats. Clar, és que si no revienta puertes també està bé perquè suposo que anirem a saltar coses, però... No sé, igual Hermanos de Sangre és com... Hermanos de sangre i tis, pues. Tira un dau. Quantes n'hi ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. N'hi ha 8. A veure, Sí? hi ha un dau de 8? Vinga. Hi ha un dau de 8. Ai. Ara què fem? Ah! Ara què fem? Bueno, Vale, ara en tiro jo un. Pues, Espera, desempate. Vinga, va. i així escollim un dels 3. Bueno, El 6. 1, 2, Mira, 3, déjame 4, 5. No ha sortit cap hermanos de sangre, tio. Ni revienta puerta. peligrosos. Patrón, Ni revienta puerta. no, i veterano. No vull que revienta. Ah, pues entre patron i peligrosos. O sigui, cap dels que havíem triat. No mos serveix aquesta tirada. Pues tira un altre cop. Vinga, va. Un quart. El desempate. 4. La quarta tirada, Amigos 4. públicos. Sí, pillem hermanos de sangre una vegada. Vull dir, estem tirant fins que Vinga, va. la que volem. Vinga, va. Vinga, va, pues dale. Això. Només ho volem, no és pel nom, ja. Sí, ja està. Vale, vale. Això- Bueno, pues ja això- sabem. És un rotllo molt homoeròtic, així molt marcial i molt masculí, no? Ens podem posar aquest nom davant de Blood Perfecte. Brothers. I ens posem Oh, ens posem allò armadures amb abdominals falsos. com la Letícia Sabater, Algun dia me no? compraré una. Però que valen 200 pavos, tio. Olga, per què has dit aquest nom? El què? Perquè l'altre dia l'Albert em va passar un vídeo que em va traumatitzar molt. De No què, us el de vaig què? passar perquè us estimo i no volia que us passés Ah, jo com vull a veure mi. això. Quin vídeo és? De què va això? Hem de veure el dia de Cap d'Any. Si no, no. És l'únic Ui. dia. Era abominable, o sigui, era... De debò... Una millora. Bueno, tenim les millores inicials, no? Sí, que
És que teniu una pandilla de matones a sou. No creuen en el nostre ideal. Sí, creuen en el nostre d'això, aquí no cobra ningú. I seria... Sí, pandilla. Som pobres. Creuen en el que aconseguirem algun dia i que cobraran. És com les startups. Pues això. Ja. Vale. I ara heu d'escollir 2 millores de banda més. Igual contactos és bien, no? Mai està de més tenir contactos. Això. I matones d'élite. Contactos en Ironhook, no? Sí, Però Ironhook és la presó. és la presó, no? Que... Però mos hi acabaran ficant, ho sabeu. Acabarem anant allà, no? Està de más, no? Pero posar matones de élite. Todas vuestras cohortes de tipo matones añaden más un dado a las tiradas de calidad para acciones relacionadas con su tipo. Hòstia, Això m'agrada, me gusta. De élite. I llavors tindríem el plus de lo que hem posat abans més això. Sí, no? Seremos els putos Ho amos. sabeu, no? Que la màster no mos deixaran amb matones. Que si no estarem xetos. Per què no? Bueno, doncs us posaré fantasmes que no es podran atonyinar fàcilment per uns matones mortals i ja està. Ai, sí, posen fantasmes. Però així es pot Hosti. sequestrar. Llavors vull l'altra habilitat. Jolín. Ha de que m'imbuïa els punys amb rotllo fantasmal i és que Oh, nice, m'agrada. pues no ho canvio. Bueno, sempre la podies agafar, no? Després. Sí, després vas millor. Després, vale. Clar. Mira, també tenim Que podrem anar agafant més habilitats. Però bueno, posa-te-la, nunca està bé. Me poso aquesta i després ja la canviaré. Vale, pues llavors matones d'élite, no? I dubtaria entre los pertrechos o lo dels traumes. Què preferiu? Home. Sempre és més important poder portar armes a sobre, no? Que... Oh, tio, pues bueno, a mi em va bé. Pues no, pues Bueno, ser durs pues mentalment. pertrechos. Ah, No, com vulgueu. M'és igual l'un que l'altre. Més endavant, conforme pugem de nivell, podem anar agafant coses. Sí. Sí. bueno, jo què sé. Bueno, pues igual lo del trauma ho podem agafar una mica més endavant, perquè no crec que ens traumatitzem abans de pujar de nivell, no? Home, aconseguir 4 traumes no crec. Élite. Nosaltres anem amb lo milloret de lo milloret. Uah, tio. Matones d'élite, vinga, va. Són exmilitars amics de la Montse. Sí. Home, pot representar això, sí, que els vas convèncer de que tenies negocis entre mans millors del que podia oferir l'exèrcit. Com es deien aquells? M'encantava. Els mamelucos. Això. Els què? Mameluco. Esclavos guerreros, en su mayoría de razas caucásicas y mongoloide, y de origen eslavo, Que significa bien circasiano y poseído. principalmente turco, Perfecte, m'encanta. Què? islamizados e instruidos militarmente. Pobres. Si els van rentar el cervell. I què significa, dius? Bien poseído. Hòstia santa. Sí, És horrorós. tenim mamelucos, no? Vale. Això sí, diu Com que... m'ha sortit herpes, tenim mameluco. Ai, per favor. Els mamellucs. El que això sí diu que un avantatge, hi ha un d'una facció que ens ha ajudat i tenim més un estatus amb aquesta facció, perquè són col·leguis. I amb l'altra, doncs hem putejat alguna facció per aconseguir l'altra millora i tenim menys 2. O sigui, a part del territori que volem quedar-nos, tenim una altra facció enemiga. Una aliada i una altra enemiga. O això, o estem ja en guerra directament amb els gordos, que crec que no ens convé gaire. No. Perquè us No. a cendres. Sou més o menys rivals de Los Espectros. Que haurien de ser nivell... Mos interessaria estar guai amb la Colmena, que és un gremi de comerciants que es dedica en secret al contraban.
Espera, que n'hi ha més, tio, que n'hi ha el doble. Hòstia. Oh, shit. Flipar. Ui, n'hi ha una que es diu Los Trituradores. Hostia, es una cruel pandilla de antiguos estibadores y de obreros de las refinerías de sangre de Leviatán venidos desde Copland. Scotland. ¿Qué dices tú? Son tocayos meus. Mira, pues... O a l'últim de tots, que és tan totxo que és una sola persona que compta com a facció, també és del mateix territori que tu. No, però de nivell 1 és... Sí, però... A veure, quan més alt el nivell, més totxos són, no? Sí. Vale, ens hem anat a ficar un amb uns de nivell 2, no? Ja. Bueno, està bé. Vale, igual els enemics haurien de ser de nivell 1, no? Perquè si no... O de nivell 1 o de nivell 2. Però bueno, si ja teníem els espectros, potser ja aquests són els enemics, no? Llavors, quin pillet? Home, pot ser divertit. També seria un rivals dels capes grises, que són antics policies que ara es dediquen al crimen. I lo qual, si mos fem enemics d'aquests, igual els altres, els policies, mos fem amics. I està. I és un... Fent d'amics. O més... Coses. Ah, pot estar bé, amb aquests també. També hi ha refugiados escotlandeses, que són compatriotes de l'Olga. Són nivell 3. Però aquests poden ser amics, i potser poden ser amiguis. els reclutem. Els que venen de l'exèrcit se'n venen a la nostra banda. I tenim èlites, més èlites, Aquests són no? possibles amics, sí. Tenim els mamelucos i els ex-KGB. I els periodistes potser també seria guai fer que fossin amics. Els rascatintes. Us donarien bona publicitat. Presentem per alcalde del regidor del distrito. També hi ha ingenieros. Chispas. Aquests són nivell 4. Ingenieros que mantienen las barreras de rayos. También son pioneros de la nueva tecnología, dedicándose en muchos casos a su peligrosa investigación. Les barreres de rayos són les muralles que hi ha al voltant de la ciutat que us protegeixen dels esperits, els fantasmes i altres abominacions de l'exterior. A mi igual em cauen malament, més malament les capes grises. Les capes I gris... si de ser policies estan tornat criminals, és com un... No en tenies... Em queies malament de policia, ara em caus pitjor, perquè ets policia, a sobre ets... Sí, perquè em vols fotre la meva feina, saps? Sí. Ja és l'hora de la venjança. Sí. Ara és l'hora de la venjança. Sí. És un segur que em vas pegar alguna vegada, doncs... Te va cagar. Exacte. Pues aleshores, què? Posem aquests? Sí, va. Los capes grises? Sí. I de facció amigui? Els refugiados, no, millor. Ui, que és nivell 3, Volem acollir. Mira, doncs si triem la colmena és nivell 4. Però nosaltres per què volem gent important? Volem immigrants aquí. Volem gent que treballi quasi gratis, a canvi de res. Oh! Que siguin, sàpiguen fer de tot, però com que no poden reconèixer títols, no poden accedir a res. Sempre és el nostre... Que dolent. Com la vida mateixa. Dita tanta cosa. Perquè hi ha algú així totxo. És que estaré incorrecte tot plegat. És que som putos temporers nosaltres. I no podem fer-nos amics del vampir. Quin vampir? Oh, també, aquest és bo. Lord Sherlock. El Sherlock Holmes. El nostre sugar daddy. Curlock. El de- Sí, pot sí. ser el que ens... Ah, no? El que ens paga. Ui, mola. Serà amic meu, no? Doncs, si voleu, també és guai. Sí. Ok. Però aquest seria l'aliat. Sí. Adéu, immigrants.
Adeu, refugiats. Us volem acollir igualment. En un futur ja els acollirem. Però primer mos I hem de ahí. construir casa. Escoger un contacto preferido. Sí. Que són els que hi ha aquí al costat a la dreta. Jo crec que ja sé quin escollirem, però... Lutes, dueña de una taverna. La dueña de la taverna. Sabia que... A la taverna és on es sap tot, sisplau. Taverna o metges? La nostra segona base d'operacions. Evidentment, taverna. És l'extraoficial, no? Exacte. Claro. Mare meva, ui. Vale, pues el tabernero. Amazon ens porten els paquets a la La taverna. tavernera. La tavernera. Dueña d'una taverna, m'agrada. I com es diu la taverna? La Grulla Feliz? No, aquí és un món fosc, aquí no hi ha felicitat. La Grulla Triste. I azul. El fantasma de la grulla. Ai, no, tio. Però que no hi havia una taverna que era la super guai en aquesta zona. Pues que no pot ser aquella taverna, o no? T'he vist atenta. Bien. Un punt d'experiència. Sus guais! Iupi! Com se diu la taverna aquesta? Aquí. El diente del diablo. Sí. Pues en català, Sí. d'en diabòlic. Oh, La denteta del diable. de la dent del El diable. polar del diable. Ui, a més és una taverna conocida por su menú secreto de brebajes alquímicos. Pues està. Sí, és on deu estar el meu amic Yonki. Sí. Té pinta que el vas conèixer aquí. I la Zora els hi fa també alquímies xunguis. Ah que sí? Tu els hi passes algo. Sí, que jo li tenim passe dono Per cosita. treure La Zora mos portarà al VIP. Però aquest local és de la senyora Kember, no de la senyora Lutes. Oh, vaya. Es pot dir Kemberlutes. Serà el local d'enfrente que serà el mateix però pels pobres. No, ens haurem d'inventar una altra taverna perquè veig, no? Vale, pues No? la banda, com a tal, ja està creada també. Iuhu! Pues si no pot ser si no podem ser amics de la tavernera de la taverna guai, mos canviem de contacte. Puta mare. Però igual la dueña de la taverna aquesta cutre i la guai són germanes i no ho saps. Hòstia. I porten una red de tavernes de brevatges Clandestines, xungos. I primer no? fan les proves a la taverna Meg per si palme molta gent o no. I després ja passen del pal, vale, esto es producto bien, i ho passen als ricachons. És boníssim, això. És boníssim. Hòstia, que xungo. M'agrada, estic totalment d'acord amb la Pues Marta. pues me pareix bé. Sí. Ho aprovo. És bien. Ho aprovo, això. Ja està. Ara ja seria començar l'aventura i anar a fer la primera missió. I com se diu la banda? És veritat, no teniu nom. Mm. A veure, quin nom li voleu posar a la banda? Si mos fiquem transsiberià, perquè la nostra d'això és un tren. La banda del tren. Cony, és que estava buscant rotllo models de trens o trens famosos o algo així i meh. Un talgo. El talgo. Cercanías, no te jode. l'R11. Hòstia. R11 seria molt xungo, eh? No arribaríem mai enlloc. O sempre arribaríem tard. Mitja distància. Rodalies. Podem fer cicles que signifiquin alguna cosa i sembli com de tren, no? Que en... Oh, n'hi ha un que es diu Seven Stars de tren i mola molt. Nosaltres ens direm 4 estrelles, com els hotels.
Sí, home, perquè 4, fot 7. Clar. 7 estrelles. Vale, perdó. Al fin que tenia Som dobles. uns cracs. Perquè- mola perquè- 1000, eh? O no, o Trenes això de dels... lujo en Japó. Perquè no es pot fer coses esotèriques amb el número 7 o 5 estrelles. No, és que 5 estrelles és massa tard. No mola. Vam posar 9. Són dels 6, no? 7 stars. 6, 6. Però heu vist imatges del tren aquest? Fica al Google imatges. És molt 7 bèstia, Stars eh? Train. I lo vas a flipar. Joder. Pues això. Perquè està a Japó, tio, vas a una DC. Joder, flipes, no? A Doncs més, ja està. té un rotllo com steampunk, no? Pues ja està, sí, jo quadre. Podem ser benestar intercontinental? A veure, tot junt. Està... Ah, aquí... 7 estrelles. És La barra versió de bar. catalana. És el que importa. Exacte. Perfecte. És genial. Aquest bar com és? Màquines de cafè, m'encanta. Trafiquem un cafè? És l'únic que importa, l'alcohol i el cafè. Ja està. I és Sí, aquí, sí, això, el tren, a més a més. Sí que no t'ho he dit. Bueno, clar, només t'he dit que és de Japó. No t'he dit de on. Sí, doncs mola molt, no? Ja veu. Pues vinga. És molt guai. 7 estrelles, mos diuen. Collons. Podem tenir un negoci de trens de luxe que fan viatges i ho utilitzem com a tapadera per... Això és el que volem aconseguir algun dia. Ser benestar... intercontinental o què? Dale. Global. Jo no estic segura de provar-vos aquest nom, eh? Per què? Oh, la Master Mos Vanege. Ja està. Us mola aquesta? Pleguem. Quina? Què és això? Havia- Què ha passat? Trobat aquesta, però és que aquesta sembla més xunga i més russa. Podeu Yes. resumir-lo com a Sestein. I si fiques Seba està amb alguns apòstrofs i atxes intercalades? Què? En lloc de 7 stars, posa Seba, està, i amb algunes atxes intercalades Està aquí. i coses així estranyes, jo què sé. Aviam, jo us l'he resumit com a Sestein, que bàsicament és agafar les dues primeres lletres de les paraules. Ser estrany. Sestein. Va, Sestein. tren. Ah, està bé. Vinga, va. Ser estrany. Se va. està. El Sebas. Així, vinga. I així, Sestein. Quasi com Sex Train. També me va bé. Sestein. Sextrain. Extrem. És un tren bordel. També és... Ben calés, eh? No. L'opció anterior, la que havia explicat abans, que no ho havia vist. Vale. Ok. Vale, doncs ja teniu els personatges i la banda creats. Ara el proper dia us posaré la guia així una mica més detallada de les faccions amb les que sou amiguis i enemics i tal. I ja començarem amb una missió. Pues passeu molt bé, Meravellós. feu bondat. Igualment. Igualment. Vagi bé la setmana. Adéu. Adéu. Adéu.